Molt bona vesprada i moltes gràcies per la vostra presència. Moltes gràcies a tots i molt especialment al secretari general dels Socialistes Valencians, que està avui ací per tal d'inaugurar la seu electoral que anem a tindre durant este mes com un espai de trobada, com un espai de projecció de lo que és la proposta del Partit Socialista, com un espai de trobada entre tots aquells que volem que l'estat del benestar sigui no només una realitat, sinó que sigui la imatge de marca del futur, que el model social europeu no doni cap pas arrere, sinó que vagi endavant. Tots aquells que tenim passió per defensar el que volem, que anem a lluitar pel que volem. Nosaltres estem molt contents, per tant, d'inaugurar aquest espai, no? Que és un espai que el que vol és, en definitiva, ser això, no? Un espai de trobada, d'encontre, i que sobretot tots aquells i aquelles que volen treballar, que volen lluitar perquè el determinisme que ens vol donar la dreta, de que tot és pessimisme, que tot és fatalisme, que tots aquells que no estan en aquesta posició tinguin també un espai de col·laboració. Nosaltres estem molt contents de com està anant la campanya electoral fins al moment, la precampanya en la que estem, així tant des de la presentació de la candidatura com després dels actes que hem tingut una gran resposta en els espais de comunicació virtual, també tenim una gran resposta, hi ha molta gent que té ganes de col·laborar i esperem que ara comença lo important, no? I nosaltres estem ahí disposats a suar la camiseta fins al final, a treballar al màxim i a intentar fer tot el possible per guanyar unes eleccions, perquè el que no entenem baix cap concepte és que les pugui guanyar aquell que no ha fet res, aquell que ha provocat la situació de crisi que tenim, i sobretot tenint en compte el model valencià, que és el que s'està així aplicant. No pareix massa raonable que els ciutadans i les ciutadanes pensen que això és l'eixida de la crisi, no? Bé, jo simplement donar les gràcies a Jorge perquè estigui avui així en la inauguració d'aquest espai, a tots els companys i companyes. Per a mi és un honor enorme encapçalar en aquestes eleccions el projecte socialista així. Molts me diuen, és un moment difícil. Bueno, moments difícils el Partit Socialista n'ha viscut molts i aquest no és el més difícil, i per tant l'honor és més honor encara en aquests moments. I honor també compartir en Enric, en Susana, en Anto, en Pep Lluís, en tots els que esteu així, aquesta oportunitat de poder participar en primera línia en un projecte que és fonamental per als ciutadans. Aquestes són unes de les eleccions més importants de la història de la democràcia i des de luego els socialistes anem a lluitar per allò que creem, o anem a lluitar fins al final. I en això no sols els socialistes de Castelló, sinó sobretot els socialistes valencians i els socialistes espanyols. I els socialistes valencians ho anem a fer, a més, en el suport i en l'espenta del nostre secretari general.